Doncs vinga, què hem de preparar? La sortida de l'inauguració, no? Sí, va, que hem de començar forts, eh? Aquest any... Sí, va, menys. Aquest any ha de molar. Què va. Podem fer? Comencem per l'eix? Sí, però... Va, què fem? L'any passat, què vam fer? El del circ. Del circ. Va estar guai, però... Però no podem pas repetir. Sí, no. No, va, vinga. Idees, que si no... Les abelles. I tractar la mel i aquestes coses. Sí, però la tindrem temps en un cap de setmana. Potser és... No ho sé. Massa complicat. Uf, portem molta estona, eh? I encara no hem fet res. Què fem? Passem al Bona Nit, que és una cosa així més ràpida. Sí, sí, sí. Podem fer alguna vetllada, així amb espalmetes, no? Mm. Sempre queda bé. Mira, si no, podríem anar a mirar el Rebost, que allà hi ha moltes idees i potser ens inspirem. Mm. Anem a veure? Sí. Va, anem a veure. Home, sí, mira, que hi ha. Sí. Mira, coseta. A veure. Això vols dir? Això ho vam fer l'any passat. Sí. I això... Això està molt vist. Ja som aquí! Són els sergents del Passatge 4 i volem a veure. Sóc el Passell i vinc de la Demarcació de la Catalunya Central. Obriu-lo i trobareu tot allò que necessiteu. Aviam. A veure. Bons dies i bones nits. Cançons i danses. Consells pels caps. Jocs i tallers. Eixos d'animació. Textos i contes. I moltes coses més. Ajudeu-me a omplir el farcell. Podeu participar enviant els vostres recursos a farcelldcc@gmail.com i els trobareu recollits a escoltesindies.cat/farcell. Que estigui ple és cosa de tots i totes.